Bona nit, matiners codiners! Bon Nadal a tothom i un aplaudiment pel Serrat, sisplau! Una mica de soroll, família, va! Matina Codina 2022. Gràcies, heu estat un públic meravellós! Perquè jo avui he pogut venir de miracle, perquè els professors estem molt ocupats. Ara hi haurà algú d'aquí que guanyarà un vol doble d'anada i tornada amb bicicleta a Lisboa! Tota la gent que ho ha fet possible, per tant, Estrella Damm, que ens cedeix aquest espai tan bonic. També Casa Tió, que ens ha preparat un sopar fantàstic. A la sortida tindreu un petit detallet, marca de Torrons Vicenç, també d'Estrella Damm. Vull dir que, bueno, bé, ens ho hem currat bastant, sí o no?